Terrassa és un dels 14 municipis de Barcelona que participa en el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Avui us presentem una botiga on es venen exclusivament vinils. Un col·leccionista que un dia va pensar que la seva afició fos ara la seva professió. La manipulació de cotxes al grup Volkswagen s'entra a l'actualitat en les darreres setmanes i posa el sector de l'automòbil a l'ull de l'huracà. Després de la decepció de la temporada passada, el rugby Sant Cugat afronta amb il·lusions renovades la quarta temporada a la categoria de plata del rugbi estatal. Benvinguts de nou a la setmana del Vallès Occidental. Terrassa és un dels 14 municipis de Barcelona que participa en el projecte Ciutats defensores dels drets humans. L'objectiu és conscienciar de la importància que té defensar els drets humans i aconseguir el suport internacional per continuar les seves lluites. Terrassa és un dels 14 municipis de Barcelona que participen en el projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans. Aquests dies, tres activistes visiten diferents centres de secundària per explicar als alumnes la tasca que realitzen, sovint amb risc de la seva pròpia vida, per conscienciar-los de la importància que té defensar els drets humans i aconseguir el suport internacional per continuar les seves lluites. Helena Maleno, activista del col·lectiu Caminando Fronteres, ha explicado a los alumnos de secundaria de la Escuela Sagrat-COR las violaciones de los derechos humanos que padecen las personas en los tránsitos migratorios. Las fronteras no pueden ser espacios donde no se apliquen los derechos humanos, que hay una responsabilidad de los estados en ello, y que el, el control migratorio no puede estar por encima de los derechos humanos, sobre todo por encima del derecho a la vida, y que todas esas personas que nosotros trabajamos en los países de origen, en el tránsito migratorio, luego van a ser sus vecinos y sus vecinas. s en terrassa i que ells també tenen una responsabilitat respecte. S'ha referit explícitament a l’episodi del passat 6 de febrer de 2014 quan la Guàrdia Civil va utilitzar bales de goma i pots de fum sobre els immigrants que intentaven arribar nedant a la costa espanyola van morir 15 persones. El 6 de febrer del 2014 és una fecha muy triste per a la democràcia de l’Estat espanyol Es una fecha en la que eh, se está investigando, está en un proceso judicial y se está investigando si la actuación de control fronterizo de las fuerzas de seguridad del Estado pudo causar 15 muertes y muchísimos más heridos. Hay una investigación en curso. Creemos que saber qué pasó aquel día es importante para la democracia en el Estado español y también porque es la primera vez que en una frontera europea pasa una eh, tragedia de estas dimensiones. Nuestra frontera nos confronta de verdad si somos una verdadera democracia o no. El sacerdot mexicà Pedro Pantoja també va estar a la mateixa escola denunciant la implicació de les autoritats mexicanes en el segrés de migrants en trànsit cap als Estats Units. Yo llevo el grito, el clamor y el llanto de esta migración forzada. Si en un momento dado ellos han sido invisibles, para la justicia, para los tribunales. Sus mismos gobernantes son una vergüenza, no los reconocen, ¿verdad? Es la gente más empobrecida, más sufrida, más violentada, ¿no? ¿Por qué dejarla en la oscuridad? Yo denuncio dos violencias. Primero, la violencia del crimen organizado. Es innumerable, es incluso respaldada por la complicidad policíaca. El crimen organizado es una empresa totalmente filtrada a todos los niveles de México. Y la otra violencia es la violencia del Estado. Como ustedes pueden haberse enterado, todas estas desapariciones, estos crímenes, los 43 de, de, de Ayotzinapa, los jóvenes de Tlatlaya asesinados, ¿verdad? Los indígenas despojados por las reformas estructurales del petróleo, por las transnacionales. Esta es la estructura eh, del Estado como una estrategia, la violencia de Estado. Andrés Krakenberger ha parlat sobre la pena de mort, la negació del dret a la vida, un dels fonamentals a l'escola Ramon Pont. És el portaveu de l'Associació contra la Pena de Muerte, Pablo Ibar, Actualment, l'únic espanyol condemnat a mort en tot el món. Després de dos judicis no exempts d'irregularitats, l'any 2000, el Tribunal Suprem de Florida va declarar-lo culpable d'un triple assassinat ocorregut l'any 1994. Pablo Ibar porta més de 20 anys pres i més de 14 al corredor de la mort. Y ahora mismo estamos en una apelación ante el Tribunal Supremo de Florida, en donde esperamos cualquier jueves de estos porque los, el, el tribunal supremo de Florida publica sus decisiones los jueves eh, que nos por fin Pablo tenga el derecho a eh, primero que le quiten esa condena mal impuesta y que tenga derecho a un juicio justo con un abogado en condiciones porque con esas pruebas no se puede declarar a alguien culpable y mucho menos condenar la muerte. El projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans va néixer el 2013 i està impulsat per l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, la Comissió Catalana d'Ajuda al Refugiat, l'Institut de Drets Humans de Catalunya i l'Institut Català Internacional per la Pau. Enguany, Terrassa és un dels municipis organitzadors. Comprar vinils no és una feina fàcil. Hi ha poques botigues que encara en venguin i tot i que la moda pels discos de vinil sembla que segueix, trobar-ne en bon estat és a vegades una missió impossible. Doncs bé, avui us presentem una botiga on es venen exclusivament vinils. Un col·leccionista que un dia va pensar que la seva afició fos ara la seva professió. Sí, doncs la botiga està enfocada molt en el que és el hard rock i el pop rock. és, inconfusiblement, a Hard Day's Night dels Beatles. I és només un dels 5.000 vinils que en Jaume ha col·leccionat des dels 20 anys. Ara ha decidit que era el moment de fer que la seva afició pels discos fos la seva professió. Jo tenia un, uns 20 anys, vaig començar a col·leccionar discos, m'agrada molt L Eos de silenci, un grup espanyol de rock, i vaig començar a col·leccionar, i d'aquí doncs, vaig col·leccionar més coses, ACDC, Led Zeppelin, Pink Floyd... I al final, pues mira, tenia a casa pues, de tot, moltíssims discos. I bueno, va arribar un dia que vaig dir, vinga, va, has de treure coses per comprar de noves. Fins al punt que la seva és l'única botiga de discos en peu tant a Terrassa com a Sabadell, salvant les grans superfícies. Gairebé tots els seus vinils han passat de mà en mà fins a arribar a la botiga. El, el vinil té alguna especial que no té el CD. El CD és una cosa molt és com de usar i tirar, no? I el vinil és, té, té una essència, té té algun diferent que la gent quan el toca, quan el treus, quan el poses, és com és com algun diferent, no? Potser seran les portades, algunes d'elles mítiques i que s'han convertit en veritables obres d'art, o d'altres que rememoren alguns dels dibuixos animats que més èxit han tingut al llarg de la història de la televisió. Però el cas és que sembla que torna a haver-hi un interès particular pels disc de vinil. Sí, realment, per les estadístiques de vendes diuen que, que es torna a comprar una tabada de vinil, que molta gent ja no vol CD, sinó que vol vinil, i, i últimament les companyies el que fan és fabricar el vinil i a dintre posen el CD, perquè sigui una mica allò donar el punt exacte. No? La seva era una aposta arriscada. El Jaume va decidir muntar el negoci fora del barri del centre i instal·lar-se a Can Anglada, al número 95 del carrer Miquel Vives. La majoria de les vendes avui dia, però, són del 85% a través de la xarxa, un fet que ha revolucionat a totes les discogràfiques i al sector de la música en general. On es ven és per internet, que és un, és un molt, molt ampli. Pots agafar i, i pots vendre discos des del Japó, Austràlia, Estats Units, a qualsevol part del món, i en dos minuts. És a dir, penges un disc i qualsevol persona te'l pot comprar. No? Llavors el que faig és els discos molt cars els, els guardo. Llavors això sí que està a internet, a ebay, ho pots mirar i els pots comprar, o bé a discocs, Sigui físicament o per internet, en Jaume explica que hi ha dos tipus de persones que s'interessen pel vinil. Està el client friki, eh, que es diu friki de tota la vida, que, que pot ser una persona molt gran, de 50 anys o més, que ve a buscar el seu disc, no sé, no sé quan. I després hi ha un altre tipus de client que és la gent jove, que, va que comença a comprar vinils i comença a allò a buscar, doncs pues mira, estic buscant això i allò... Home, jo tinc esperança, realment, tinc esperança, però sé que costarà, és a dir, si, si la gent jove tingués un poder adquisitiu com els que tenien els nostres pares quan eren joves, potser a lo millor aniríem millor. Sí, hi hauria més vendes, però bueno, eh, és el que tenim. Amb tot, ha valgut la pena fer d'un hobby la plena dedicació? Hi ha moments a lo millor que dius, ostres, per què ho he fet, no? Però després eh, estic content. O sigui, em sento orgullós, diguéssim, de dir, mira, pues has, tu tenies un somni, ho has complert, i, bueno, i, i ara l'has de mantenir, que a vegades les coses, el que més costa és mantenir-ho. No? Resumint, diguéssim que estic content, sí. La manipulació de cotxes del grup Volkswagen centra l'actualitat de les darreres setmanes i posa el sector de l'automòbil a l'ull de l'huracà. Els perjudicats estan per tot el territori, però el col·lectiu professional de taxistes és un dels més afectats. Asseguren que els falta informació i esperen que la reparació dels seus vehicles no comporti pèrdues de potència en els motors. Si és així, no dubten en reclamar danys i perjudicis. Els afectats per la manipulació de cotxes de Volkswagen no paren de créixer. A hores d'ara, prop de 400 persones a la demarcació de Tarragona amb cotxes de les marques Volkswagen, Audi, Skoda i Seat ja s'han sumat a la Plataforma Nacional d'Afectats, que encapça la FACUA. A Catalunya s'endeja quasi 4.000 persones i a l'estat espanyol s'han registrat fins a unes 30.000. Són dades de l'entitat en defensa del consumidor, FACUA. Per la seva banda, el grup Volkswagen ha reconegut que hi ha 11 milions d'automòbils dièsel afectats a tot el món per la manipulació dels gasos contaminants i d'aquests 700.000 s'han venut a Espanya. Precisament aquest pas s'ha comprat l'any 2009 per 25.000 euros té un tipus de motor CBA, o el que és el mateix, un motor dièsel trucat pel grup Volkswagen per maquillar les emissions contaminants. Els damnificats són molts, però en concret el col·lectiu de taxistes és un dels més perjudicats pel frau automobilístic. Arreus hi ha una vintena de taxistes amb vehicles que tenen aquesta problemàtica. Seguren que és una situació molt preocupant pel sector, per les conseqüències econòmiques que els pot comportar. Ni que vos vagin se'n faci càrrec d'arreglar-te aquesta anomalia, el temps d'espera i el anar i vindre i tot això representa un cost, i aquest cost doncs, el taxista sabrà posar la mà a la butxaca i pagar cosa que en aquests moments estem cansats de pagar i pagar i pagar i pagar i poca feina, poca feina i poca feina. Els professionals viuen aquestes setmanes amb incertesa per la poca informació que reben. El col·lectiu bàsicament se ve afectat per el tema de la incertidumbre, què és, que, es, que passa, què hem de fer, quan afectarà els consums? perquè claro, nosaltres depenem de que el cotxe mantingui unes prestacions i uns consumos. Si les emissions o ese engaño en las emisiones afecta a lo que es el tema del consumo, del comportamiento y prestaciones del coche, pues puede ser que nos preocupe un poco. A més, el Ricardo assegura que després de trucar insistentment al telèfon habilitat per Volkswagen, finalment ha aconseguit confirmar a través del concessionari de Reus que el seu cotxe està a la llista d'afectats com altres companys de la professió. Ara hem d'esperar que es posin en contacte amb ells per reparar els danys i veure quines conseqüències té aquesta manipulació. Si el cotxe no va a funcionar igual en prestacions, velocitat, aceleració, Nosotros lo vamos a notar de un día para el otro, después de esa corrección. Y ahí es donde teóricamente ellos es lo que garantizan que el coche va a quedar igual, bien. Pero que si notamos cualquier cambio a, a, a negativo, o sea, que no, pues que reclamemos. Y ahí es donde entrará el tema, el qué reclamamos, a quién reclamamos, que bueno será Volkswagen, pero el qué, qué es lo que hay que hacerle al coche a partir de que. les prestacions seran afectades. Jo crec que no s'haurà d'haver afectat, jo ¿eh? crec que no. Mentrestant, el grup alemany ja ha anunciat que les reparacions començaran al mes de gener i que s'allargaran un any. L'empresa alemanya no descarta que els motors puguin perdre potència. Si és així, Facua exigirà indemnitzacions. Doncs aquí entenem que podíem negar-nos i exigir doncs, algun tipus de compensació, ja sigui una indemnització econòmica o bé... doncs l'evolució de, del vehicle amb la seva disminució de valor, evidentment, o bé doncs, la substitució del vehicle, no? de manera que no veiem nosaltres afectats per, no? per un frau que com és la fabricant. Tot i així, el col·lectiu de taxistes reitera que no se sent enganyat perquè tenen la garantia que els cotxes de Volkswagen funcionen i que, malgrat aquesta situació, tornarien a confiar novament en la marca. Els experts en màrqueting asseguren que aquesta serà en general la sintonia que seguirà la ciutadania. L'últim efecte que tindrà sobre Volkswagen serà ben poc. Hi ha estudis que diuen que el que més ens importa amb en un cotxe és l'estètica externa. En particular, les dones són les que van contestar això més, que l'estètica externa és el que més les influïa i la personalització actual, això, i després el, la, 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 part econòmica del cotxe, entre el preu, consum i aquestes coses, amb aquests dos trets serien els que acabarien de definir el, el que la gent tria o el que més influència a l'hora de triar un cotxe. I amb això Volkswagen no té cap problema perquè no ha canviat res de fa un mes cap aquí. Ja anem a que aquesta situació de crisi per la marca alemanya els farà perdre competitivitat respecte a altres marques. A Volkswagen li pot passar molta factura a totes les indemnitzacions i tot el que tingui que pagar perquè llavors no tindrà sentits per desenvolupar nous models de cotxe i avui en dia el que sí que tothom demana és que el cotxe que compra estigui l última i per exemple tot el que és el cotxe elèctric per exemple, tot això és un tema que s'està desenvolupant i requereix moltíssims diners el cotxe impulsat per hidrogen per exemple també és un altre concepte que està aquí que potser cal triomfar en un dels dos però clar, el que no ho tingui completament desenvolupat doncs, el fabricant que no ho tingui això doncs, se quedarà molt, molt enrederit les estratègies comunicatives i de publicitat de Volkswagen també adoptaran canvis per revertir la mala imatge actual. Els concessionaris del grup consultats per Canal Reus Televisió asseguren que estan rebent nombroses trucades de clients preocupats pels seus vehicles, però afirmen que l'únic que poden fer és emetre'ls el telèfon habilitat per Volkswagen. després de la decepció de la temporada passada per quedar-se a les portes de l'ascens a Divisió d'Honor i amb dues baixes considerables, el rugby Sant Cugat afronta amb il·lusions renovades la quarta temporada a la categoria de plata del rugby estatal. Amb més experiència i algunes incorporacions, els santcugatencs esperen que aquest any sigui el de l'ascens. La temporada per al Club Rugby Sant Cugat té un clau objectiu a l'horitzó, aconseguir l'ascens a la màxima categoria del rugby estatal. Una tasca que, com han pogut demostrar, és molt complicada, però no impossible, havent arribat a les tres darreres temporades a la divisió d'honor B al playoff de Sens i disputant la final a les dues darreres ocasions. Un fet que dona bagatge i experiència als Sant Copten per aprendre de la difícil situació de quedar-se a les portes de l'ascens. Hem eh, donat la volta a, a la truita no? I, i ens ho estem mirant d'una altra manera. Tenim l'experiència d'haver jugat dos finals, Tenim l'experiència d'haver competit fins al final eh, a, a, la, a la Lliga de Víceu d'Honor B durant eh, dues temporades, i per tant ho podem tornar a fer una tercera. Y más allá de, de pensar en, en, en los momentos malos, ¿no? de derrotas que sufrimos al final del año, hay que pensar en todo lo bueno que hicimos y ahora trabajar para volver a repetirlo. El conjunt ha entrenat per Leo Pereira i Jordi Justícia. Ha perdut en guany dos dels seus puntals, la velocitat de Pol Pla i la contundència de Bruno Granell, tots dos ara al Futbol Club Barcelona de Divisió d'Honor. Dues baixes sensibles que el Club Rubi Sant intentarà pal·liar amb noves incorporacions, moltes d'elles il·lusionants. El Tomàs Gruden per mi és... És un, és un líder i, i a més sap eh, com ha jugat això. No? És un jugador d'ofici, sap sap com a jugar això. El Pablo Nahuel, el Pablo és un jugador molt expert i a més que té molta força, és un jugador que per la posició que juga és molt gros. L'Àlvaro Alcón és un, és un jugador que ens, sempre que hem jugat contra ell ens ha fet molt mal, és un jugador ràpid, potser no dels més ràpids en les seves posicions, respecte al que teníem aquí abans. Després també en Tim Smith, que és el nova zelandès, és un jugador que bueno, ja el primer entrenament es va veure que era superhabilidós, Uh, un jugador que és bastant jove, té 22 o 23 anys, però, però realment ve d'un nivell i d'una exigència que, que aquí encara no tenim, que és com és a Nova Zelanda, i, i segur que, que, que farà, farà que l'equip millori. L'Alejandro Goljanic, crec que és el cognom, eh, bueno, no, està, no està incorporat oficialment, però bueno, si s'incorporés és, un, és un primera línia molt gros, eh, molt, molt musculat, o sigui que no és un, de, un, un jugador de pes només, sinó que és, és de força, i que eh, està acostumat a, a jugar pues, a qualsevol posició de la primera línia i que ens pot aportar pues, un jugador amb, amb força i amb nivell per una de les zones on potser anem més justos de, de jugadors. A més dels reforços, els sancuatencs compten amb el poder del seu planter, que enguany i per seguir amb la seva política de club, tornarà a veure com pugen jugadors des de baix per reforçar el primer equip i ser importants. Tenemos muchas más opciones a nivel de recambios, Y si sumamos la gente joven que ha subido, como pueden ser, hoy ha debutado Cristian Andros, pero también tenemos eh, al Joan Martí que ha jugado también hoy, tenemos al Alex Alonso que es un jugadorazo, eh, tenemos a Alex Recasens que es otro jugadorazo sub-21, eh, son dos posibles segundas líneas o incluso Alex Alonso puede jugar de tercera línea. más otros chavales que están abajo, la verdad es que creo que este año tenemos una amplitud mucho más sólida que el año pasado, por lo tanto, yo estoy encantado. Una Lliga regular que serà molt dura i complicada, marcada per la igualtat i la duresa d'alguns rivals com són el La Vila o el Cau València i d'altres que s'han reforçat molt bé, com el Rugby Club L'Hospitalet i el Fénix de Saragossa. Tots els equips han pujat una mica de nivell, jo crec que els equips que van patir molt, com el BUC o l'Hospitalet, no, no patiran tant, s'han reforçat. A l'Hospitalet té tres jugadors australians que segur que li pugen al nivell, més algunes incorporacions d'exjugadors de l'Hospitalet que han tornat. La Vila, la Vila serà un rival fort. I a València sembla que les abelles ha fet un equip per pujar, això és el que diuen, però jo no, no conec els jugadors. I, i el cau sempre és el rival fort. Amb això jo crec que ens hauríem de classificar pel playoff i sí que fora del nostre grup els, hi ha algun equip que s'ha s'ha reforçat prou bé, com a mínim amb noms, com el Burgos, que no, era un equip que no comptava amb l'any passat, i el Burgos s'ha reforçat, ha baixat el Vigo, el Vigo ha mantingut els jugadors que tenia, amb la qual el Vigo, Burgos, segur que algun de Madrid i algun equip basc amb ganes de pujar, seran rivals a, a batre. El Club Rubí Sant Cugat es mostra confiat i fort de cara al seu objectiu, l'ascens, la seva trajectòria. a Les darreres temporades li ha donat el dret a ser un dels favorits a l'ascens i un dels rivals a batre. I nosaltres posem el punt i final. Tornem la propera setmana. Que vagi bé.